Bon dia a tothom. Anem a finalitzar amb aquests dos últims vídeos que sortiran durant aquest mes de juliol amb un tema que considero que és super, super important. Però abans d'això, recordeu-vos que si voleu revisar tots els antics vídeos que s'han fet de tips de salut, accediu a la plataforma YouTube, on localitzeu l'espai de Canal 7 i allà els hi teniu tots. Com us he dit, queden dos vídeos. Aquests dos vídeos, els vull enfocar a un mateix tema, que és el fetge. Si us heu fixat en els antics tips de salut, hem parlat molt del tub digestiu, hem parlat de la glàndula tiroides, hem parlat de l'estrès, hem parlat del sistema intestinal com a segon cervell, com a base de la nostra salut, però no ens hem d'oblidar d'un òrgan que per mi és essencial en qualsevol persona. És a dir, crec que tots vosaltres sabeu que no podem viure sense fetge. És a dir, si una persona en el seu fetge no li funciona, potser necessita un trasplant. Per tant, estem parlant d'un òrgan que és de vital importància. Abans de fer, us vull fer un petit incís en una de les coses que ens estem trobant a dia d'avui, més en consulta, és un diagnòstic, que és el fetge gras, el que molta gent coneix com a foie gras, que de vegades ens mengem. Doncs penseu-vos que hi ha gent de vosaltres que quasi bé es podria menjar el seu propi fetge perquè també té un foie gras. La característica d'aquest foie gras, com indica el seu nom, és fetge gras. Per tant, és un fetge al qual se li ha anat infiltrant greix. Aquest greix actua com a substància inflamatòria i fa que la funcionalitat del nostre fetge no sigui del 100%. Doncs, cada vegada més, degut als nostres hàbits, a la gent que està plurimedicada, a l'estrès, alteracions hormonals com de la glàndula tiroides, a problemes d'obesitat, sedentarisme, etc., ens estem trobant que aquest òrgan està patint. L'avantatge que té el fetge gras és que és un procés reversible, però radica d'uns canvis de salut associats. Si ens saltem aquests canvis i anem empitjorant aquest fetge gras, tenim el següent pas, que és una cirrosi hepàtica. Ja el nom ja no inspira molta confiança i al final el que ens està dient és que aquest fetge s'està morint i en necessitem un de nou. Per tant, us agrairia a totes aquelles persones que s'us ha diagnosticat fetge gras que us poseu manos a l'obra, com es diu, i a treballar-ho. A partir d'aquí, el que ens ha de quedar superclar inicialment és la funció del fetge. És el que vull enfatitzar primerament perquè ho contextualitzem una miqueta. És a dir, el fetge, estem parlant que és un òrgan que, tot i que té propietats creadores, és a dir, el fetge crea molts elements essencials pel nostre dia a dia, és un òrgan que principal el que fa és neutralitzar tòxics que estan presents a la sang i llavors que es puguin eliminar de forma correcta. Per tant, tota la gent té la sensació aquesta del fetge i la seva relació amb la detox. Això que diuen, anem a fer unes detoxificacions pel fetge ara que ha acabat l'estiu o ara que han acabat les festes de Nadal, que ara d'això en parlarem un momentet. Per tant, el fetge el relacionem amb detoxificacions. Aquest fetge l'hem d'entendre com un embut. I aquest embut té dues parts, li direm la fase 1 i la fase 2. En aquesta fase 1, tot i que sembli una mica estrany, en aquesta fase 1 el que fem és que el tòxic que volem eliminar el fem més soluble en aigua. Què vol dir això? Que ens aporta facilitat en eliminar-lo, però alhora què fa que aquest tòxic? Que augmenta la seva toxicitat. Per un costat és bo, és a dir, ens facilita eliminar-lo, però per altre costat ens augmenta la seva toxicitat. I en aquest cas es genera una cosa que és coneguda, que són els radicals lliures. Els radicals lliures són substàncies oxidants. Ens poden sonar, més o menys, però tota la gent coneix els antioxidants, que al final quina actuació tenen? Actuar contra els oxidants. A partir d'aquí hi ha molta gent que em fa molta gràcia i em diu sí, és que jo em prenc la meva pastilleta de vitamina C o em faig el meu suc de taronja als matins, però llavors fumo, bec, tinc uns hàbits penosos i la contaminació ambiental no ajuda. Per tant, el que us ha de quedar clar és que aquesta pastilleta que a vegades ens prenem d'antioxidants del tipus que sigui, no corregiran el problema. Penseu que ja només amb els oxidants que genera el nostre cos per funcionar, que són centenars de milers, més els oxidants que obtenim des de fora, no tenim capacitat per neutralitzar aquests oxidants. Per tant, què necessitem? Que el nostre cos els fabriqui, no que els haguem d'incloure des de fora, perquè aquí hi ha el gran error. Ens pensem que, el que us dic, pastilleta de vitamina C ho solucionem. Mentida. Necessitem una bona reserva antioxidant interna, que de llavors en parlarem d'ella. Vale? Per tant, que ens quedi clar, fetge, neutralitza, primera fase. Aquesta primera fase ho fem que el tòxic augmenti, es genera una sèrie de radicals lliures, que el cos ha de generar antioxidants. Un cop s'ha fet aquest procés, entrem en una fase 2. I en aquesta fase 2 veurem que depenent del tipus de substància que s'hagi d'eliminar, utilitzarem una via o una altra. En tenim quatre de principals. La sulfatació, la metilació, la glucuronització, molt difícil de pronunciar, i tenim el glutatión. Aquestes quatre portes són les encarregades de fer buidar aquest embut que hem dit i que la substància tòxica es pugui eliminar.
En aquest primer vídeo us parlaré de dos ells, de la sulfatació, que alguna cosa hem comentat en anteriors tips de salut, i de la metilació, i deixarem el glutatión i la glucuronització per l'últim vídeo. Anem amb la primera. Com sabem si som unes persones que sulfatem lent? El concepte lent és molt interessant, perquè aquestes dues fases que us he dit, podeu tenir una fase 1, que hem dit ràpida o lenta, i una fase 2, ràpida o lenta. La gràcia quina és? Tenir les dues fases ràpides. Això ens implica que la optimització és òptima. Per tant, aquí el que està dient és que el nostre fetge treballa perfectament. Quins problemes podem tenir? Que tinguem una de ràpida, l'altra de lenta, una de lenta, l'altra de ràpida. La pitjor situació és que tinguem la fase 1 molt ràpida, per tant implica que la toxicitat puja molt ràpidament, i una fase 2 lenta, que mantenim el tòxic molta estona dintre el nostre organisme. Per tant, aquí llavors us parlarem de proves, veurem quines són més viables o menys viables. Anem a començar per la primera via de neteja de la fase 2, la sulfatació. Això és molt característic de les persones que, quan consumeixen vi, tant si és blanc com si és negre, poden tenir sensació de mal de cap. Persones amb acidesa, reflux o cremor, persones a les que se'ls diagnostica una gastritis crònica, per exemple, persones amb una hèrnia de hiatus, persones que fins i tot quan mengen espàrrecs tenen aquella olor tan característica en l'orina. Per tant, aquestes característiques són molt típiques de gent que es diu que sulfata lent. En aquests casos s'ha vist que, per exemple, determinat tipus d'aliments com els cítrics, l'all, la taronja, el pomelo, la kiwi, el mandarina, els conservants, aquella E que trobem en els productes del 220 al 28, el gluten, el blat de moro, tot el que és fruita deshidratada, com els dàtils, les panses, interactuen negativament. La cúrcuma, tan beneficiosa per molts casos, en aquests casos no es recomana tant com els antiinflamatoris o l'aspirina. Llavors, en canvi, tenim altres aliments que ens aporten la part secundària, la part més positiva, per millorar aquesta sulfatació lenta, que tenim la sèpia, el pop i el calamar, el fejol o la quinoa, molt rics en molibdè, un element clau perquè la persona sulfati millor, el gingebre, tot el que porti vitamina A, la pastanaga, la carbassa, el moniato, etc. I molts altres aliments que també ens ajuden. I com podeu vosaltres valorar si això ens està afectant negativament? Ja us he dit els símptomes, que us els he comentat, i llavors, si us feu una analítica de sang, mirar els nivells de zinc, mirar una hormona que es diu DEA, D-H-E-A, i una altra que es diu DEA-sulfat, que és D-H-E-A, guionet, i una S. Si us mireu aquests dos paràmetres en una analítica que tingueu a casa o que us vulgueu fer, i la DEA és superior a la DEA-sulfat, ja teniu una altra pista de que aquestes coses estan fallant. Hi ha molts elements que es poden tenir en compte. Per tant, tenim els símptomes, tenim què ens ajuda, què ens empitjora i com ho podem veure en una analítica. I anem amb la segona, la metilació. La metilació lenta, de qui és característica? De les persones que són molt perfeccionistes, molt metòdiques, molt estrictes, molt autooxigents. Aquella persona que quan marxa de casa torna enrere per si ha tancat o si ha tancat la clau de pas del gas o la de la bombona del butà. O aquella persona que quan li agrada una cançó l'escolta en bucle, de forma repetitiva, que té clics mandibulars aquí a les mandíbules, que de vegades també té migranyes o que fins i tot té desajustos hormonals, sobretot noies amb els temes de la regla. Aquí ja tenim petites pistes de que estem metilant lentament. Com ho podem mirar en una analítica? Molt senzillament, principalment mirar la vitamina B6, la vitamina B9 i la vitamina B12, que normalment estaran en dèficit alguna d'elles, o totes elles. I sobretot la homocisteïna, que és un paràmetre de fetge del cicle de la metilació. Per tant, aquí ja tenim alguns elements. I aliments que ens ajuden molt: els pèsols, les llenties, la remolatxa, brutal, la remolatxa, el cacau, el bròquil, que veurem que el bròquil és l'únic aliment que existeix que fa funcionalitat positiva en totes les vies de neteja del fetge, tant la sulfatació com la metilació com la glucuronització i com el glutatión. Queda clar? Molta informació de cop, però jo crec que us pot ajudar una mica, sobretot símptomes, com els podem valorar, què ens poden ajudar. Si teniu dubtes, ja sabeu sempre, contacteu a través de Canal 7 i tots els dubtes es poden solucionar. Fins aquí la primera part d'aquest nostre fetge. Següent vídeo, que sortirà d'aquí dues setmanetes, veurem la continuació. Vale? Espero que vagi tot molt bé. Salut, família!